Vale, va, arrenquem. Em dic Roberto Poppa. Flavia, mi nombre es Flavia. El Ferran Ramal. Pili Casell. Sílvia Bonastre. Soc el fisioterapeuta de la selecció. Seleccionadora. Entrenadora. Assistant coach. En sub-16 soc cap d'equip. Mantinc l'integritat física de l'equip. Després dirigir l'equip amb l'ajuda del meu staff. Pues velar por el buen funcionamiento de todo lo que se haga logísticamente detrás de lo que es una entrenadora. Quan estem en època d'autonòmic estic amb temes de tecnologia, videoanàlisis, etc. Ayudar a generar diferentes objetivos y transmitirlo a los jugadores. Les jugadores venen de diferents clubs, llavors l'esperit d'equip i crear un esperit d'equip aquí a la selecció és molt important. Per mi és el que té més importància dins dels esports d'equip i dins del hoquei, per mi és una de les coses més importants. La màxima importància, al final som un equip i l'esperit és la base i l'essència de tot. Es básico, es juntar piezas de diferentes sitios para que bueno, se genere un motor que tire adelante un equipo. Bueno, mi corazón ya es catalán desde hace muchos años y para mí es un orgullo estar aquí. Y representar bueno, un país o una autonomía que a mí me dio la oportunidad de conocer su cultura y formar parte de una família. El que més m'agrada és el conjunt, el personal humà que el conforma. Tot un orgull, assolir els objectius que sempre m'ha donat la professió, treballant per una selecció que realment em plena i que m'identifica com a individu. Per mi ho representa tot, vull dir, ficar un sentiment que tinc, el que sento, a través del millor esport que considero que és el hoquei. Llavors, per mi és molt gratificant poder competir amb la selecció catalana i amb l'esport que més m'estimo. I know my destiny.